Durant el curs 2021-2022, l'ACPO celebra el seu 25è aniversari i amb el títol de l'Escola per a tothom a una societat inclusiva hem dissenyat diverses accions i activitats promovent espais de trobada i de reflexió, en els quals hem volgut que diferents veus i mirades hi fossin incloses. El resultat d'una d'aquestes accions és el que ara us convidem a visitar, Veus per la Inclusió. Us presentem diversos testimonis de l'àmbit educatiu, social, laboral i cultural que han col·laborat responent 3 preguntes referides a la inclusió. Les 2 primeres preguntes són comunes a tots els testimonis. L'objectiu és donar veu i visibilitat a la diversitat de mirades, opinions i reflexions envers la inclusió. La tercera pregunta és específica per cadascú per tal de poder escoltar i visibilitzar diverses iniciatives, projectes, activitats i col·laboracions que s'estan duent a terme en diferents àmbits i territoris de Catalunya. Agraïm la col·laboració dels testimonis i també de les entitats i institucions que representen. Endavant! Veieu i escolteu les Veus per la Inclusió. Com és per a tu una societat inclusiva? Una societat inclusiva és aquella que compleix 3 requisits. El primer és que els individus que hi formen part es relacionen i ho fan d'una manera genuïna, honesta, sense etiquetes, sense màscares, mostrant els seus sentiments i sent acceptats tal com som. Segona, ha de ser una societat empàtica, que sàpiga posar-se en la pell de l'altre, comprendre'l i, per tant, caminar junts. I tercer, i molt important, una societat que doni esperança als seus individus, que els transmeti la possibilitat d'un futur millor, joiós i més alegre. Hola, sóc la Montse Domínguez, i m'agrada definir-me com mare activista. Mare activista per la inclusió. Des de que el nostre fill vam veure les seves dificultats a nivell intel·lectual, ja des de ben petit, vam voler que fes les mateixes activitats que podia fer qualsevol noi i noia de la seva edat. Això va suposar que ens impliquéssim molt com a família, que cerquéssim entorns agradables, que cerquéssim entorns on poguessin entendre i assimilar el nostre fill, i en aquest sentit ens hem donat compte que la societat en general no està gaire preparada. Les diferències són sempre molt manifestes. Ho veiem, les diferències amb el color de la pell, ho veiem amb les diferències amb les alçades, si algú és molt prim, o si algú és molt gros, i amb les discapacitats intel·lectuals doncs passa una mica el mateix. Les diferències es fan molt manifestes. En aquest sentit, la societat el que necessita bàsicament és coneixement. Coneixement i necessita entendre aquest món. Nosaltres vam tenir una experiència molt positiva amb l'escolarització compartida. Va ser molt rica pel nostre fill, però també va ser molt rica pels seus amics i amigues, que encara ho són ara, perquè van comprendre que hi havia altres pensaments, altres maneres de fer i altres maneres de comprendre. La societat no està preparada i és deure de tots de fer aquestes aproximacions perquè la societat estigui preparada. Bé, per a mi una societat inclusiva seria aquella societat que sempre i en tot moment té present les necessitats dels seus ciutadans i ciutadanes, aquella que fa partícip a tothom per igual, aquella que no només té en compte les majories, sinó que les no majories també les té present. En definitiva, seria aquella societat que vetlla per la igualtat d'oportunitats dels seus integrants. Per mi una societat inclusiva seria una societat que donés les mateixes oportunitats a tothom,
independentment de la nostra situació, del nostre moment i dels recursos que puguem necessitar. Perquè tothom al final tenim els mateixos drets i els hauríem de poder respectar i els hauríem de poder gaudir, i això seria una societat inclusiva. Que no haguem de buscar més enllà i per poder fer la vida de forma independent, de forma sense demanar permís i sense donar gràcies, perquè realment tots som iguals i tots hauríem de tenir les mateixes oportunitats. Per mi la societat inclusiva és poder sortir de casa i fer la vida com tots els altres. I ja està. Això per mi és una societat inclusiva. Una societat que dona oportunitats a tothom, independentment de la seva situació, del seu moment, de com sigui aquesta persona i de les necessitats que tingui. Bon dia. Faré servir 3 paraules: reconeixedora, respectuosa i constructora. Una societat inclusiva reconeix totes les persones que hi formen part, respecta la seva diversitat i construeix processos de vinculació entre les persones i de les persones amb la resta d'elements que la configuren. I construeix aquests processos fent prevaldre que vinculació i inclusió van de la mà. Són 2 principis que es relacionen de manera interdependent, de forma que sense inclusió no hi ha vinculació i sense vinculació no hi ha inclusió. Una societat inclusiva és aquella que entén la cultura és un dret fonamental de les persones i actua per assolir aquesta fita. Ens referim al dret a la participació en la vida cultural de totes les persones en igualtat de condicions, independentment de la seva situació personal. Per tant, una societat inclusiva l'entén com aquella que actua per enderrocar les barreres que obstaculitzen l'accés a la cultura i que poden ser de molts tipus: físiques, sensorials, intel·lectuals, econòmiques, emocionals, culturals, geogràfiques i de context vital. Una societat inclusiva és una societat on hem d'ampliar la nostra mirada, la nostra perspectiva. És una societat on hem de fomentar l'empatia, on hem de vetllar per la personalització de totes les persones, de les seves necessitats, i també hem de fomentar el benestar i l'activitat saludable de totes aquestes persones i del nostre entorn. Hola, me llamo Davo, soy de Senegal y tengo 32 años. Llevo 6 años viviendo en Barcelona, en España, y trabajo en una parroquia de Santana, aquí en la iglesia de Santana, en Barcelona, como sacristán, y también controlo jefe de seguridad del tema del comedor, que es el hospital de campaña. Es lo que estamos haciendo, ayudando a los sin techos. Una societat que sigui inclusiva també de les persones amb discapacitat és aquella que és conscient de que la possibilitat de participació i d'accés als diferents àmbits de la vida d'una persona, com l'educació, el treball, el lleure, etc., no està tant en funció de les característiques de la seva discapacitat com de l'existència en aquella societat de barreres al seu aprenentatge, la seva socialització, la seva participació. Per tant, és una societat compromesa i decidida a identificar quines són aquestes barreres i eliminar-les. És a dir, és una societat que vol garantir els drets, transformar-los en oportunitats efectives que puguin generar capacitats. Posem un exemple. La Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, aprovada per l'Assemblea de les Nacions Unides el 2006 i que és vinculant a l'Estat espanyol des del 2008, al seu article 24 estableix el dret a un sistema d'educació inclusiva en tots els àmbits. Aquest és el dret. Quina és l'oportunitat? El nostre decret català d'escola inclusiva suposa una oportunitat claríssima, però per si sol no
no promou capacitats. Què és el que necessita perquè realment això es tradueixi a la realitat en generar capacitats, no solament de l'alumnat amb discapacitat, sinó capacitats de l'alumnat sense discapacitat, del personal docent, de les famílies, és a dir, del conjunt de la comunitat educativa. Doncs calen 2 requisits. El primer, desplegament del decret, és a dir, dotació de recursos que vagin allà on aquells centres d'educació ordinària on estiguin escolaritzats els alumnes amb discapacitat que els puguin requerir. Però això tampoc és suficient. Cal un segon requisit, que és utilitzar-los amb una mirada inclusiva. Perquè sense mirada inclusiva l'experiència el que es demostra és que els recursos al final o bé acaben destinats a d'altres finalitats molt diferents per les quals s'han dotat, o bé fins i tot acaben contradint la filosofia o l'esperit pel qual s'han posat en marxa. I en comptes de contribuir a la inclusió, acaben contribuint a la segregació dins del mateix centre d'educació ordinària. Per tant, tenim un dret, el decret suposa una oportunitat, però per generar capacitats necessitem que es donin aquests 2 requisits. Doncs bé, una societat inclusiva és aquella que vol i està compromesa en donar el salt del dret a l'oportunitat i de l'oportunitat a la generació efectiva de capacitats. Per mi, una societat inclusiva és aquella que ofereix oportunitats a tothom i que permet desenvolupar al màxim les nostres habilitats i les nostres capacitats. És aquella on tothom té un paper, on tothom hi aporta i on no existeixen barreres a la participació. En definitiva, és aquella que permet el ple desenvolupament personal i social al llarg de tota la vida. Per mi una societat inclusiva és aquella que reconeix que totes les persones tenim els mateixos drets i que garanteix el dret a participar i a accedir a les oportunitats i a rebre els suports que calguin per poder-ho aconseguir. És a dir, una societat que ofereixi els suports necessaris i adaptats a cada persona perquè aquesta es pugui relacionar amb el seu entorn amb la màxima autonomia possible. Per mi, una societat inclusiva és sinònim d'una societat diversa. Diversa a nivell cultural, d'orígens, de capacitats i, en definitiva, formada per persones que tots junts van sumant. Alhora, una societat inclusiva és una societat que dona la benvinguda a tothom, en definitiva, acull, aprèn i es va adaptant als diferents temps i a les diferents necessitats de les persones. Així mateix, una societat inclusiva per mi implica una societat lliure de barreres i on està totalment fora de lloc qualsevol tipus de discriminació. Una societat inclusiva és aquella en la que tothom hi té cabuda, sense distincions i amb igualtat d'oportunitats, amb participació plena a la vida social, econòmica i cultural a la societat en què vivim. Al municipi de Salt comptem amb 84 nacionalitats empadronades. És per això que apostem per polítiques inclusives que ens permetin treballar en tot allò que ens uneix, més que en tot allò que ens diferencia. Per tant, l'atenció a la interculturalitat resulta un denominador comú per una convivència més participativa i més inclusiva. Què és per a mi la societat inclusiva? La societat inclusiva per a mi és poder donar les mateixes oportunitats a totes les persones. És a dir, que en la mesura de les seves capacitats i habilitats tothom tingui les mateixes oportunitats per aconseguir els seus desitjos. Per mi, una societat inclusiva és aquella en la que tothom hi té lloc. És aquella que entén i reconeix la diversitat com un aspecte que és propi a totes les persones. Alhora valora la singularitat de forma positiva, com un enriquiment. Implica que les persones que hi convivim en la societat ens sentim valorades i que puguem participar independentment de les nostres característiques i condicions personals. Una societat inclusiva comença en l'educació, eliminant les barreres de tot tipus i adaptant-se constantment als canvis per tal que les persones puguem gaudir dels nostres drets.
Per mi, parlar d'una societat inclusiva és parlar d'equitat, de justícia social, dels drets inherents que tenim totes les persones, independentment del gènere, la ideologia, la discapacitat, entre altres. És parlar d'una societat que sobretot enforteix els llaços entre els seus membres, permetent-los ser ells mateixos, expressar les seves opinions i els seus sentiments lliurement. És una societat plenamente democrática. Hola, soy Clelia. Hace ya más de 10 años que me dedico a la implementación de proyectos de inserción formativo laboral con jóvenes en situación de vulnerabilidad. Es decir, que me lleva, ¿no?, a preguntarme qué es estar incluido, ¿no? Porque estos jóvenes vienen ya con este estigma de la exclusión social. Considero que estar incluidos, o mi idea, ¿no?, de una sociedad inclusiva, es la posibilidad que cada uno tiene de poder transitar un lugar, de poder decidir hacia dónde querer orientar su vida, sus deseos, su formación, su inserción laboral. Por otra parte, creo que la inclusión tiene que ver con la capacidad de poder establecer un lazo social, de relacionarnos con los otros y de poder construir un proyecto de manera colectiva, más allá de las diferencias. Esto es, aceptando las diferencias. Pots explicar 3 idees per millorar la inclusió a la nostra societat? 3 idees. Participa, mulla't, fes coses amb persones i fora del teu àmbit laboral. Surt de la zona de confort i enfanga't emocionalment. 2. No estiguis mai de tornada de res. Sempre endavant. I 3. Sigues curiós. Que t'impregni la teva curiositat i el que t'espera és infinit. Sí, les millors idees perquè puguem tenir una societat inclusiva, com us deia abans, es basen molt en la capacitació personal i emocional de cada persona i amb els coneixements que la societat com a tal pugui tenir. Que els nostres fills i filles siguin visibles en tots els actes públics és una ajuda. Que els nostres fills i filles puguin nedar a la mateixa piscina i al mateix carril que naden altres nois i noies, això els fa visibles. I això ajuda a que la societat comprengui el que és una discapacitat intel·lectual, que és el que en aquest cas estem parlant. Nosaltres hem volgut sempre que el nostre fill participés al màxim d'aquest tipus d'activitats, però també hem de donar-nos compte que a vegades hem de reconèixer que fer activitats adreçades expressament cap a ells també els estem incloent a la societat, perquè a vegades els nostres fills, en segons quins entorns, el seu sostre ja és el que és i necessiten professionals experts, entorns adequats, necessiten algú que aquella activitat normalitzada no els hi pot permetre. Per tant, si com a famílies volem protegir-los i volem que els nostres fills visquin de la manera més inclusiva possible, hem d'admetre que hi haurà activitats que hauran de ser programades de forma específica. Nosaltres, com a família, ho hem observat i en algun moment hem hagut de prendre la decisió de dir fins aquí hem arribat. Ara toca un altre tipus d'activitat. I això ha ajudat molt a que l'autoestima del nostre fill estigui en el seu lloc i ens ha ajudat molt també a que l'entorn accepti els límits. I això ens ha sigut molt i molt profitós. Algunes idees bàsiques per a poder assolir aquesta inclusió a la societat. Per mi el punt clau és l'educació. L'educació sempre ha estat l'eina de canvi de molts àmbits i per mi en aquest també és l'element clau, no? Treballar des de l'educació, treballar des de la sensibilització dels membres de la societat envers els drets de tots els ciutadans i ciutadanes
i aconseguir una educació de qualitat personalitzada, no? I, com no, un posterior dret real al treball. Com a societat estem en un punt molt bo. Estem en un punt molt reivindicatiu, estem en un punt de visibilitat i això és molt important per créixer. Coses que podem millorar? Oportunitats. Necessitem oportunitats per créixer. En qualsevol àmbit, però necessitem oportunitats. Educatiu, necessitem les oportunitats per créixer professionalment, laboralment, personalment. Es necessiten oportunitats per arribar a ser millor persona i millor societat. Visibilitat. No haurien d'existir col·lectius visibles, col·lectius minoritaris. Els problemes que tu tens avui els tindrà la persona que després vingui a tu. I això s'aprèn. I te n'adones, però te n'adones quan és tard. Així que ens hauríem de donar compte abans. I crec que és important visibilitzar les coses, preguntar les coses i donar la importància que té tot. I per últim jo diria el reconeixement. Crec que és important perquè el saber el que tenim avui és l'única forma d'arribar a saber el que necessitem i com podem ser una societat millor. Les 3 idees que presento ens interpel·len a totes les persones a nivell individual, de petit grup en el nostre entorn laboral, associacions o entitats, i de gran grup en el nostre poble o ciutat. La primera és que observem en el nostre dia a dia amb l'objectiu d'identificar aquelles actuacions i aquelles situacions en les que prevalen els principis de respecte a la diversitat i de promoció de la participació de qualsevol persona. La segona és que observem per identificar aquelles actuacions i aquelles situacions en les que prevalen altres principis que el que fan és dificultar o impossibilitar la construcció dels processos de vinculació i inclusió que comentava abans. I la tercera és que reflexionem a partir d'aquestes identificacions, de totes elles, sobre la nostra manera de fer i les nostres decisions. Em replantejo la pregunta. Què podem fer els museus perquè la nostra societat sigui una societat més inclusiva? I em centraré en aquestes 3 idees claus. Diversitat, compromís i col·laboració. Diversitat. Els museus han de reconèixer la diversitat com un valor i tractar a totes les persones com a membres valuosos de la societat, independentment del seu origen social, del seu poder econòmic o de les seves capacitats. Els museus han de crear les condicions perquè aquesta diversitat de persones sentin que tenen suport, que són escoltades i que poden desenvolupar-se i donar el millor d'elles mateixes. Compromís. Els museus formem part d'un ecosistema i com a membres d'aquest teixit han d'estar involucrats, oberts i compromisos amb ell. No són aliens als reptes que la societat marca i d'alguna manera han d'aprendre per activar en ella. Són una autèntica eina de cohesió social que ha de contribuir a construir una societat millor. I per últim, col·laboració. Sols no podem produir canvis. Necessitem de la col·laboració, del treball en comú amb tots els sectors de la societat. Comunitats, artistes, creadors, agents de la societat civil, institucions, organismes internacionals. I això vol dir construir altres maneres de relacionar-se, dins i fora del propi museu, que trenqui barreres i ens situï com a actius rellevants per a la cohesió social. Primer de tot, penso que és molt important en una societat, fomentar una societat inclusiva, que hem de saber quines són les necessitats reals que té la ciutadania. A partir de les necessitats reals podem oferir mesures, recursos adequats al nostre entorn i al nostre municipi o a la nostra societat. A partir d'aquesta anàlisi, una idea important és que aquests recursos i aquestes mesures siguin universals, s'adeqüin a tothom, segons el seu edat, el seu nivell i el seu estatus. Aquestes mesures són, per exemple, activitats de vida saludable, activitats d'esport, per exemple, un lloc com és la biblioteca, on podem oferir activitats de manera gratuïtes, universals i per a totes les edats.
Bueno, mi trabajo es eso, es esto, lo de... Bueno, yo considero como la persona, como todos somos iguales y cuando nacimos como una persona y no hay diferencia entre colores y ni nada. Pues yo por este tema, por eso estoy trabajando en un sitio donde hay todo tipo de personas. Y si digo todo tipo de personas, que quiere decir que desde africanos, latinos, europeos, americanos, estamos todos incluidos aquí. Pues, y me apetece trabajar aquí, bueno, sigo trabajando y ayudando a la gente de la calle. Eso es mi prioridad. Y además también estoy feliz, estoy con mi familia, porque he hecho todo para traer a mi familia, para vivir con ellos aquí. Pues estoy muy feliz y quiero seguir ayudando a la gente. A ver si lo he grabado bien. Míralo a ver que lo haya grabado. Necessitem, en primer lloc, avaluar i demostrar que la inclusió aporta uns beneficis de benestar al conjunt de la població, no solament a les persones amb discapacitat, a tota la població que realment ho fan desitjable. És a dir, tenim que dedicar esforços a avaluar els efectes d'una societat inclusiva en comparació als efectes d'una societat segregada. En segon lloc, hem d'ajudar a visibilitzar què vol dir inclusió i quins són aquests beneficis o aquests efectes. És a dir, hem de contribuir a divulgar les bones pràctiques inclusives que tenim, de manera que siguin generadores de noves i més pràctiques inclusives. Hem d'ajudar a visualitzar, però no solament al personal docent, sinó al conjunt de la comunitat educativa i de la ciutadania, contribuint a sensibilitzar respecte a que una societat inclusiva és el desitjable. I en tercer lloc, però no menys important, no oblidar que la inclusió és un dret que cal garantir. Per aconseguir una societat inclusiva cal entendre que som diversos, que tots i totes tenim diferents maneres de ser, d'estar, de fer o actuar. També crec que és necessari demanar a les administracions els mitjans necessaris per desenvolupar les seves polítiques inclusives i també deixar el temps necessari per consolidar els canvis en les cultures dels centres. L'última idea estaria en relació amb els centres que ja estan desenvolupant pràctiques inclusives, com els hem de donar valor, com els hem de fer i que esdevinguin models per a la resta de centres, sempre des de la reflexió dels propis contextos. Bueno, és una gran pregunta aquesta. A veure, una primera idea podria ser que tant la societat com les polítiques i les administracions, ja siguin públiques o privades, vegin la inclusió com una inversió, com algo que repercuteix a tots i a totes, no només a les persones amb especials dificultats. Una altra seria una millor i més bona coordinació entre, inclús et diria integració, entre els diferents serveis i les diferents polítiques que van enfocades a l'atenció a les persones, el que comúment es coneix com finestreta única. En tercer lloc, per mi seria un nou enfocament de totes aquestes estructures que van dirigides a persones, que són serveis d'atenció a persones, i prioritzar-les en els pressupostos i invertir els diners que necessiten per poder tirar endavant. Una primera idea per afavorir la inclusió seria reforçar els programes de sensibilització i formació a nens i nenes en matèria de diversitat. Si des de ben petits aprenem que no tots som iguals però que tots tenim drets, doncs segurament estarem construint una societat més justa, igualitària i, en definitiva, inclusiva. En aquest sentit, si per exemple un nen o una nena de ben petit aprèn que hi ha persones que per moure's utilitzen eines de suport com les cadires de rodes, podem pensar que si en un futur aquest nen o nena esdevé arquitecte, a l'hora de dissenyar els projectes tindrà en compte les necessitats de diversa gent i per tant els projectes seran molt més inclusius. Una segona idea que crec interessant per explorar i per millorar la inclusió seria reforçar i incrementar els programes i projectes que afavoreixen
la incorporació al mercat ordinari de les persones amb discapacitat. Sense dubtes, el fet de disposar d'oportunitats laborals esdevé una oportunitat immillorable per incloure tothom a la societat i empoderar a moltes persones que encara avui en dia tenen moltes dificultats. I penso que si aquests programes i projectes s'impulsessin de veritat, donarien passos endavant molt, molt importants. I en tercer lloc, una altra idea que considero interessant seria visibilitzar tots aquells col·lectius o persones amb més risc d'exclusió, posar-los al centre i empoderar-los així. I d'aquesta manera crec que trencaríem moltes barreres actitudinals, també trencaríem amb alguns comportaments que s'han vingut desenvolupant en la nostra societat, com el paternalisme, que lluny d'ajudar a les persones amb més dificultats el que fan és seguir estigmatitzant. Important, focalitzar el treball en aquells factors que causen l'exclusió social de determinats col·lectius. Dissenyar instruments de participació ciutadana que incloguin a tothom, facilitant eines per aconseguir una societat més justa i més cohesionada. I alhora desplegar polítiques socials i culturals a partir de l'atenció a la diversitat i amb accions que afavoreixin la relació i la cohesió entre comunitats. Les 3 idees per millorar la inclusió a la nostra societat que proposo són que hi hagi més professorat en les aules, és a dir, una ràtio, per exemple, d'un professor cada 10. Donar suport i recolzament a tots els alumnes per igual. Això vol dir que el claustre ha de tenir més consciència de la diversitat. I després tractar a tothom sense etiquetes, és a dir, tothom som diferents. Per tal de millorar la inclusió a la nostra societat, considero que és necessari que tothom que hi forma part estigui conscienciada sobre el fet que la diversitat és natural en totes les persones, que es tinguin en compte i es respectin les diferències i les diverses necessitats que podem tenir. Cal que la societat disposi de recursos i que siguem capaços d'adaptar-nos per tal de poder conviure i construir un entorn de benestar. Per avançar cap a una societat més inclusiva, el primer que cal tenir present és que la inclusió està relacionada íntimament amb la cultura. A les cultures inclusives sorgeixen societats inclusives que preserven estructures humanes que són plurals i diverses. Partint d'aquesta idea, per millorar la inclusió a la nostra societat, necessitem aprendre a valorar la diversitat i considerar les diferències, sobretot entre les persones, com un impuls per al desenvolupament i el benestar col·lectiu. Sabem que el respecte a la diversitat millora la convivència i fomenta la creació d'oportunitats equitatives i reals. Per tant, per aprendre a valorar aquesta diversitat, necessitem construir un sistema educatiu on a l'escola tothom hi tingui cabuda i sigui acollit, valorat i estimat, independentment de les seves característiques i necessitats educatives, professionals o personals. La transmissió i la vivència d'aquests valors penso que hauria d'actuar com a palanca de transformació social que necessitem per assolir aquesta fita tan important. Sí, podría pensar 3 ideas, para mejorar la inclusión en nuestra sociedad. Una podría ser reconocer las diferencias materiales, es decir, concretamente los recursos materiales y sociales que necesitamos. Por otro lado, creo que es aceptar estas diferencias que creo que nos dan un plus y poder, interrelacionar con ellas. Creo que también es muy importante el espacio físico i social. Per nosaltres, una societat inclusiva és aquella on tothom hi té cabuda. La situació ideal seria no haver de parlar d'inclusió. Per nosaltres, la idea principal seria unificar centres,
És a dir, fer dels centres ordinaris i dels centres d'educació especial un únic espai físic. Aquesta idea ens aportaria 3 millores. Per una banda, el primer, la visibilització d'aquest alumnat. La segona millora per nosaltres seria un canvi de mirada de tota la comunitat educativa. Aquest canvi de mirada a la llarga faria un canvi de mirada de tota la societat en general. Com a tercera millora per nosaltres seria l'intercanvi d'experiències i coneixement entre els professionals que intervenen. Els projectes que tenim al centre que potencien aquesta inclusió social són l'escolaritat compartida i el CEPSIR. Per aconseguir una inclusió real hem de fer un canvi de mirada i per això hem de trencar i revisar els nostres prejudicis. Quins dels vostres projectes municipals consideres que ha promogut més la millora de la inclusió social? Faries alguna proposta de millora? Destacaria diversos projectes. Un d'ells és el projecte Juguem, que aquest any celebrem el 10è aniversari del seu desplegament a Salt. És un projecte orientat a donar oportunitat a molts infants i joves per gaudir d'una activitat fora de l'horari escolar, amb activitats culturals i esportives de tot tipus. Recordem que la major desigualtat es produeix a partir de les 5 hores, que és quan acaba l'horari escolar. Un altre projecte que tenim és un treball amb intervenció socioeducativa a medi obert, als patis i places de Salt, amb la voluntat que tots els infants de Salt puguin gaudir de l'espai públic de manera inclusiva i en respecte i reconeixement envers els altres. Altres projectes que tenim importants són el Servei Municipal d'Acollida, que ha permès afavorir la convivència ciutadana i la cohesió entre les diferents comunitats. I alhora tenim l'aula inclusiva per infants de 0 a 3 anys, amb altes discapacitats, ubicada en una escola bressol del municipi. És un projecte inclusiu i innovador que fa que sigui únic a la demarcació de Girona. Funciona des de l'any 2017 i està impulsat per l'Ajuntament de Salt, el Consorci, en col·laboració i el suport de la Generalitat i la Diputació. Com a propostes de millora, jo crec que el que hem de fer és continuar seguint amb aquests projectes, continuar promocionant-los, perquè de fet tenim experiències molt positives sobre tots d'ells i hem de continuar amb aquesta línia dintre les polítiques inclusives del nostre municipi. Pots explicar en què consisteix la teva tasca com a orientadora formativa laboral? Si puedo explicar alguna de mis tareas como orientadora, sería ofrecer un lugar para que los jóvenes se puedan pensar, puedan interrogar sus deseos, puedan construir un camino hacia su futuro, puedan encontrar un referente en el cual poder ser acompañados y en los momentos más críticos poder, digamos, explayarse en su propia historia. ¿Por qué digo esto? Porque estos jóvenes llegan con muchísimas experiencias de las cuales nunca han sido puestas en valor. Y quisiera cerrar no con mi voz, sino con la voz de una joven que cuando llega a uno de los programas me dice: Clelia, no me entero de nada. Y al final de este proyecto le digo: ¿y ahora? Y me dice: sí, ahora me entero de algo. Y le pregunto: ¿este algo qué es? Y me dice: este algo soy yo. Quin dels vostres projectes consideres que ha promogut més la millora de la inclusió social? Faries alguna proposta de millora? Sense haver fet cap avaluació seriosa dels projectes, crec, sincerament, que els projectes que millor funcionen són, o que tinc més experiències, són les companyies escèniques. Són autèntiques llars per a les persones que hi formen part. Són projectes vius, rics, que et permeten créixer, inclusius, on hi ha contacte, on ens trobem, on de pau, íntims, fantàstics. Companyies escèniques, llars escèniques. Hogares escénicos, Reforming Homes. La meva proposta de millora és claríssima. Surt de la teva zona de confort, surt
del teu àmbit laboral i enfanga't amb les persones i amb el carrer. És fantàstic. No hi ha res millor. Explica alguna de les teves actuacions com a orientadora de secundària i alguna que hi hagi al teu centre i en relació amb l'entorn per promoure la millora de la inclusió. Fes alguna proposta de millora. Com a orientadora de secundària, els darrers anys he treballat a l'Institut de Mollet del Vallès i una de les meves funcions ha estat col·laborar en l'acollida i l'acompanyament d'alumnes i famílies. Això ho fèiem de manera coordinada a nivell intern, sobretot amb l'ATIS, l'equip directiu i l'equip de tutors i tutores, i a nivell extern amb l'EAP i serveis socials. Un dels objectius d'aquesta actuació és afavorir la vinculació i la inclusió dins el centre i enfortir la cohesió social. Això en el dia a dia es va transformant en una construcció d'un sentiment de pertinença prou extès i en la vivència de comunitat. A nivell intern, una proposta de millora que faria és el fet que encara tenim la tendència a identificar més fàcilment les mancances i les dificultats dels alumnes, sobretot les acadèmiques, que no pas a posar en valor les seves capacitats i les seves habilitats. Això fa que perpetuem aquesta mirada limitant i excloent, la qual cosa cal revisar i ens ha de fer reflexionar sobre les nostres pràctiques, tant a nivell individual com col·lectiu. I respecte de l'entorn, vull posar en valor que el centre treballa des de fa anys amb altres entitats i serveis del municipi, com ara el museu, la ràdio o el casal de persones grans. S'estan portant endavant diversos projectes que han fet crear noves vinculacions i han anat extenent aquesta vivència de comunitat més enllà de les parets del centre. En definitiva, considero que la societat inclusiva segueix en construcció i ens interpel·la a totes les persones perquè totes hi estem implicades. Quines són les accions que s'estan desenvolupant des del MANAC per afavorir la inclusió? Faries alguna proposta de millora? La nostra aposta per l'accessibilitat i la inclusió ve de lluny i s'ha anat consolidant gràcies al treball amb col·lectius de persones amb diversitat funcional, que ens ha permès assentar les bases i desenvolupar metodologies que garanteixin que el museu esdevingui un entorn no excloent. Aquest llarg camí s'ha concretat en el pla estratègic, amb el reconeixement de l'accessibilitat i la inclusió com a un dels eixos fonamentals de la seva dimensió social. D'altra banda, estem abordant el desenvolupament de l'accessibilitat sensorial al museu i a les col·leccions, que fins ara no s'havia tractat mai. De manera paral·lela, s'està fent un procés de sensibilització i formació dels professionals i de les professionals del museu perquè incorporin en la seva tasca diària una perspectiva d'accessibilitat. Així mateix, estem desenvolupant una tasca importantíssima de cooperació i creació de xarxes entre museus i equipaments culturals. Tot això a través de la taula de treball Museus i Accessibilitat, que ens ha permès compartir coneixements, idees i experiències. Però, en definitiva, quin és el nostre repte ara? Ara, el nostre repte és assolir la plena inclusió a través del diàleg social. En aquest sentit, el museu ha d'aprofundir en l'escolta dels diferents membres que composen l'ecosistema de cossos i de relacions que constitueix la nostra societat en permanent canvi. Per això, i per reforçar els seus valors democràtics, el museu ha de ser capaç d'obrir-se i de ser permeable a les necessitats, interessos, inquietuds, dilemes de la comunitat. Quins dels vostres projectes municipals consideres que ha promogut més la millora de la inclusió social? Faries alguna proposta de millora? Un dels projectes que us vull presentar com a municipi és la taula intercultural i l'espai de cohesió social. Aquesta taula es reuneix un cop al trimestre i l'espai de cohesió social es reuneix mensualment. L'objectiu quin és? L'objectiu és crear xarxa amb totes les entitats representatives del municipi. L'objectiu és fomentar la dinamització d'aquestes, les activitats culturals, la formació com d'agents antirumors, llenguatge no sexista i també la creació de festes que sí que inclogui a tothom.
És a dir, és un espai on es treballa la mediació, on es treballa la cohesió i la inclusió de tota la ciutadania del municipi. Quin paper creus que ha de jugar un psicòleg? El tema de ayuda, sobre todo los psicólogos, yo creo que es importante de acompañar siempre a las personas, ir hablando con ellos y sabiendo un poco su historia para que esto se para. Porque si una persona no tiene un acompañamiento, es como que le falta una comida o le falta beber agua. Pero sobre todo un acompañamiento, los psicólogos tendrán que hacer esto. Siempre ir hablando con los chicos, con la gente de la calle, hablando. Y eso, a través de hablar, se mejoran muchas cosas. Bueno, pero primero, ejemplo, yo antes no tenía esta problema, pero luego cuando he tenido esto, pues he mejorado muchísimo. Pues yo creo que con el tema de hablar mucho y de dar un poco de consejo y saliendo y ver cosas y todo de cine, vídeos y todo esto, puede mejorar un poquito. Quins projectes teniu a les universitats que afavoreixen la inclusió? Faries alguna proposta de millora? En aquests moments lidero la línia de recerca Universitat Inclusiva, que desenvolupa projectes de recerca que afavoreixen la formació de qualitat gràcies a la potenciació de l'accessibilitat, l'equitat i la inclusió dels estudiants des del seu accés a la universitat fins a l'entrada al món laboral, considerant i valorant en tot moment els seus drets, així com el seu context social i cultural. Aquesta finalitat es concreta, per una banda, empoderar i sensibilitzar el professorat universitari, dotant-lo d'estratègies i recursos que permetin desenvolupar metodologies inclusives. I, d'altra banda, impulsar projectes que tenen com a objectiu millorar el procés d'inserció al mercat laboral ordinari dels titulats universitaris amb discapacitat a través del reconeixement de les seves necessitats i les seves demandes. Per tant, podríem dir que partint de l'objectiu principal de la línia, les recerques i els projectes que es plantegen estan orientats sempre a donar resposta a la diversitat des d'una perspectiva ordinària, inclusiva i universal. Què li demanes a un professional de l'orientació educativa? Al professional de l'orientació educativa li demano un treball en xarxa, un treball en equip, on s'estableixen espais de conversa i de reflexió en relació a l'acompanyament de l'alumnat i les famílies en els processos de transició i d'aprenentatge. Quins projectes teniu que afavoreixen la inclusió? Faries alguna proposta de millora? A la comarca del Garraf tenim àmplia experiència en mobilització per avançar cap a una societat inclusiva. Ja des de lo que és l'educació inclusiva, quan vam aconseguir, amb la plataforma ciutadana per una escola inclusiva, vam aconseguir que a Vilanova i la Geltrú s'obrís el primer institut, que va ser l'Institut Elies Dolors Mallafré, que escolaritzés alumnat que en la jerga de l'època es deia alumnat amb discapacitat en grau d'afectació greu i permanent. Però després, aquesta inclusió en l'ESO es va fer plantejar-nos la necessitat de garantir que aquestes persones també poguessin accedir al mercat ordinari de treball un cop s'acabés tota l'etapa educativa. I, per tant, es van tenir que tornar a mobilitzar per crear un servei d'inserció laboral de les persones amb discapacitat intel·lectual al mercat ordinari de treball. Però ara també ens plantegem un nou repte, que és el de poder fer realitat projectes de vida independent. I, per tant, ara s'ha posat en marxa un moviment per fer-ho realitat. I com una proposta de millora és que el personal que us dediqueu a l'orientació educativa
i el personal docent que exerciu funcions de tutoria, tingueu tota la informació del vostre territori sobre totes les sortides tant educatives en formació postobligatòria com d'inserció laboral en tot el que és l'àmbit ordinari. És a dir, que no solament conegueu les sortides, els recursos, els serveis especials per a persones amb discapacitat, sinó tots aquells recursos que són inclusius. És important que disposeu d'aquesta informació per poder informar a les pròpies persones amb discapacitat i a les famílies perquè tinguin tot el vano de serveis, recursos i oportunitats disponibles i puguin triar. Segons la teva experiència, quines condicions afavoreixen la inclusió de les persones cegues, tant en l'àmbit social com professional? Si ens centrem específicament en el col·lectiu de persones amb ceguesa, considero interessant que en els darrers anys s'han fet força passos endavant, però també és cert que queden camí per recórrer. Concretament, una de les coses més importants que considero que hem de tenir en compte a l'hora d'incloure a les persones amb ceguesa i amb altres discapacitats és el perdre la por. El no tenir tabús i el no tenir por ni a preguntar ni a incorporar als nostres equips laborals, socials, etc., les persones amb discapacitat o específicament amb discapacitat visual. Moltes vegades la gent prejutja i creu saber de tot, i això és un error que tots cometem i a poc hem d'anar fent que desaparegui aquesta sensació. Si nosaltres preguntem a una persona cega o a una persona amb baixa visió què necessites, com treballes, com et desplaces, com estudies, segurament aprendrem molt del que ens pugui dir, aprendrem com adaptar-li, com fer-li la vida més fàcil i sobretot el que veurem és que no és tan diferent al que fem la resta sense discapacitat visual. Llavors, bé, considero que el que afavorirà més la inclusió és preguntar, aprendre i deixar de tenir com unes idees prefixades de aquesta professió no la pot realitzar una persona X o no pot fer aquesta activitat social perquè no hi veu o perquè no hi sent o pel que sigui. Explica alguna de les teves actuacions com a orientadora i alguna que feu com a centre i en relació amb l'entorn per promoure la millora de la inclusió. Fes alguna proposta de millora. Com a orientadora, procuro sensibilitzar i transmetre comprensió sobre la diversitat i treballar de forma conjunta amb la comunitat educativa per tal de trobar la forma en què l'entorn sigui el més adequat possible a tothom. Si és necessari, replantegem la resposta en relació als mètodes, al currículum o a l'organització dels recursos que tenim disponibles, per tal d'aconseguir de la forma més àmplia possible la participació i èxit de tot l'alumnat. Com a centre, en primer lloc, intentem dur a terme les mesures universals que puguin beneficiar i donar resposta al màxim nombre de persones i trobar espais per reflexionar i millorar la nostra feina. Com que vivim en una societat que està en constant canvi, cal que tots els professionals que atenem als alumnes no deixem de formar-nos, que estiguem sensibilitzats i que creiem en la inclusió, que trobem espais per coordinar-nos de forma eficient i que puguem disposar dels recursos que siguin necessaris. Quin dels vostres projectes consideres que ha promogut més la millora de la inclusió social? El nostre voluntariat és inclusiu, és a dir, donem oportunitat a totes les persones que tinguin una mínima estabilitat emocional, compromís i responsabilitat. Com a millora, podria pensar que la societat en general a vegades es fa autoestigma abans de començar a aconseguir un desig. És per això que és important empoderar la societat en general per poder assolir els seus objectius, encara que d'entrada es veguin impossibles. En els temps actuals, què cal reforçar per tenir entorns inclusius?
a experiència inclusiva, nosaltres hem tingut una experiència que crec que podria haver sigut model, una experiència que per manca de recursos i sensibilitats diverses doncs no es va poder dur, no va poder seguir. Aquest setembre ja no vam tenir aquest projecte, però per mi era un model d'inclusió on una activitat podia ser compartida per homes, per dones, per nens, per joves, per gent gran, per nens amb discapacitat física o no, o discapacitat intel·lectual, i era una activitat inclusiva on tots gaudíem molt, molt i molt. Era una activitat al voltant de la música, una activitat envoltada als tambors, i per nosaltres eren uns tambors d'alegria, perquè podíem tocar tots junts i tots gaudíem i disfrutàvem molt. Creiem que aquestes activitats necessiten molt recolzament, perquè són molt cares, perquè necessiten recolzament institucional a nivell econòmic i perquè necessiten recolzament institucional d'espais, de llocs còmodes, de llocs adequats. Perquè puguem tenir una societat inclusiva, tots ens hem d'arremangar, les famílies, els propis nois i noies i sobretot les institucions, que a vegades ens fan sentir que vivim en molta solitud. En els temps actuals, què cal reforçar per tenir entorns inclusius? La manera d'aconseguir aquests canvis, aquesta inclusió real, no, a la nostra societat, com ja he dit, passa per l'educació. L'educació ha de ser el pilar, ha de ser el motor de canvi i ha de ser una educació de qualitat, personalitzada, individualitzada, en la qual l'individu sigui l'element actiu del seu procés maduratiu, i això ens fan falta molts recursos materials, humans, i a dia d'avui moltes vegades això és escàs. Per tant, no n'hi ha prou només amb la voluntat i l'esforç del dia a dia dels professionals i les professionals que es dediquen a l'àmbit de l'educació. Es necessiten recursos i es necessiten polítiques inclusives, polítiques governamentals que vetllin per aquesta inclusió real i no només dintre d'un marc teòric, sinó han de vetllar també pel seu posterior compliment. Només així aconseguirem una societat inclusiva real. Quin paper ha de tenir l'orientador psicopedagog en els temps actuals per reforçar entorns inclusius? Jo li demanaria a un professional d'orientació educativa és que pensi que tothom té les mateixes oportunitats, el mateix dret, independentment de la situació a la que es trobi, haurien de poder tenir les mateixes oportunitats, perquè crec que quan parlem d'estudis a vegades parlem d'un futur, però d'un futur una mica llunyà. Un futur que nosaltres realment no sabem el que volem aconseguir, o sigui, a on volem arribar. L'únic que sí que sabem és el que ens agrada i d'on partim. Jo crec que com a professional d'orientació educativa ens haurien d'ensenyar totes les oportunitats que tenim independentment de les necessitats que nosaltres tinguem, de les nostres limitacions, perquè crec que no hauria de ser una cosa que ens frenés, sinó que hauríem de poder buscar solucions alternatives, però que siguem nosaltres els que prenem una decisió. Que ningú vingui de fora, que ningú que no sigui nosaltres, digui el que podem fer i el que no podem fer. Per això és una orientació educativa. Al final és, tal com diu la paraula, orientació. Quan parlem d'orientació, hauria de ser orientació. I és molt important que ens donin que ens obrin totes les portes que nosaltres podem obrir. I no cal que vingui aquí una persona i que digui no, tu només pots obrir la porta A i la B. I les altres per tu estan tancades perquè jo crec
que tu per aquestes portes no pots passar perquè, clar, això és un procés molt llarg. No. Hem de ser nosaltres els que prenguem aquestes decisions. I jo crec que això és important. Què necessitem? Bueno, doncs necessitem recursos, necessitem que algú vingui i ens digui és igual com estiguis, és igual les necessitats que tinguis, només ens has de dir què vols fer i nosaltres t'ajudarem a buscar una solució i a buscar una ajuda perquè tu puguis fer allò que a tu t'agrada. Perquè, en realitat, si no ens donen els recursos que necessitem, nosaltres no podem ser qui som i tothom té dret a ser qui vol ser. Explica'ns alguna iniciativa de l'entitat Vivi de Belllloc que hagi promogut la inclusió social. Bé, dintre de tots els projectes i coses que fem al Viver, crec que un bon exemple podria ser el programa que es diu el voluntariat Totes Iguals. Aquest és un programa de voluntariat inclusiu que va dirigit a persones en risc d'exclusió, especialment aquelles que tenen una discapacitat intel·lectual o un trastorn de la salut mental, l'objectiu del qual és que puguin realitzar accions de voluntariat en el seu entorn més proper. És a dir, que puguin ser voluntàries. Què ens trobem? Que moltes vegades les pròpies entitats que acullen voluntariat a vegades potser no disposen de les eines suficients o no estan suficientment sensibilitzades per entendre que tots i totes som iguals en aquest sentit, tant a nivell de drets, el dret a participar, com a que totes som capaces de fer alguna cosa i d'aportar a la nostra societat. Llavors aquest programa el que fa és oferir suports tant a la persona com a l'entitat acollidora del voluntari o la voluntària perquè al final sigui un èxit i a poc anem trencant barreres.